Yo una, me cabrea el culo, o sea, no me importa. Hola, bienvenidos a la escuela Carvall Bernat. Nosotros somos los reportes especiales de la televisión de l'Hospitalet. Avui presentarem el programa Abans i Ara, amb uns convidats molt especials de l'escola Aldana i dels veïns de Sant Antoni. Ara farem una sèrie de preguntes. Com era l'escola d'abans? I hi havia dos tipus de teatre. Un tipus era la comèdia i l'altre era la drama. El de comèdia, el de drama, el de musical i el de monòleg. Passar-nos i tenir nous amics i descansar els ulls del telèfon. Sí, un meu. Thank you.